de l'Institut Montse Copa d'Olot a Silicon Valley. Joan Plana, alumne de primer de batxillerat, juntament amb dos alumnes més de Tarragona i Barcelona, van ser els guanyadors de la segona edició de l'Audi Creativity Challenge. El projecte Whatever You Want els hi va valer el premi a la final celebrada a Madrid el passat dissabte 17 de juny, amb un jurat compost per Caïta Montserrat, directora de màrqueting d'Audi, Najwa Imri, cantautora i actriu espanyola, i Cristian Gálvez, presentador de televisió i expert mundial de Leonardo da Vinci. Vam exposar 10 projectes i finalment ens van reunir a l'escenari i van dir el guanyador, que el guanyador era el nostre equip anomenat Deep Team. També m'agradaria explicar-vos que Deep Team, Deep, són les inicials de Distance Isn't a Problem, que traduït al català seria la distància no és un problema, ja que el nostre equip consta de 3 persones separades al llarg de tota Catalunya. La seva proposta permet compartir concerts en directe amb realitat mixta interactiva. El nostre projecte consisteix en una plataforma de concerts en realitat mixta en directe que es poden disfrutar des de qualsevol lloc. La realitat mixta és una fusió de la realitat augmentada i la realitat virtual. Des del Montse Copa, aquest premi és una bona recompensa per la seva aposta constant per la ciència i la innovació. En nom de tota la comunitat educativa del Montse Copa, felicitar en Joan per aquest magnífic premi i tan important que ha tret. S'ha de tenir en compte que l'Institut Montse Copa sempre ha apostat per tot el que sigui ciència, innovació i cultura. Això va començar amb un mail que va arribar a l'Institut el desembre passat. Venia del Departament d'Empresa i Coneixement de la Generalitat i deien que ens convidaven els nostres alumnes a l'IFEST, la Festa de la Ciència, la Tecnologia i la Innovació, que no s'havia fet mai, era la primera edició. Llavors ens ho vam mirar amb la cap de Departament de Tecnologia, la Maria Boada, i ens va semblar que potser el més interessant era portar-hi els alumnes del Batxillerat Científic i Tecnològic de primer. El premi consisteix en una estada d'un mes a Silicon Valley, una zona situada al sud de la badia de San Francisco, que reuneix a les empreses més influents de l'àmbit tecnològic a nivell mundial.